Què tal? Bon dia. Hem començat el dia amb núvols baixos, més núvols que ahir. Les temperatures mínimes han pujat per la presència d'aixòs núvols, pel vent d'origen marítim, però les temperatures màximes baixaran. No és una baixada definitiva perquè demà tornen a pujar les temperatures. Demà s'espera, com després comentarem en la previsió, un dia de molta calor amb vents del sud-oest que faran pujar les temperatures per damunt o al voltant dels 30 graus. En les últimes hores hem tingut més núvols, ahir de vesprada augmentaren els núvols, tenim la cua d'este front que arranca pràcticament des del centre d'Europa, va deixar alguna goteta en les zones més interiors de València, així a la Safor, alguns núvols més, però núvols poc importants. I este matí hem començat el dia amb presència de núvols baixos, núvols que entren des de la Mediterrània, fins i tot algun d'ells tenen activitat i descarreguen alguna precipitació a la mar i de moment no tenim constància de que hagi plogut en terreny de la Comunitat Valenciana. Són núvols que en les pròximes hores deixaran ser més ennuvolat i fins i tot algun ruixat, però pluges de caràcter molt dèbil. Les temperatures mínimes en estar ser més ennuvolat han pujat. Encara trobem valors per davall dels 10 graus en les zones més interiors de la comarca d'Esports, la zona alta de l'Alcalatén. A bona part del centre interior de Castelló, temperatures entre els 11 i els 14 graus. A l'interior de València i d'Alacant, temperatures entre els 10 i els 14 graus. A les comarques més centrals de València trobem valors entre 16 i els 18 graus i en punts de la costa, com ara València, en zones pròximes també al litoral de la Ribera, com ara Sueca, hem tingut 20 graus de mínima, 21 hem tingut ací a Gandia, 20 graus a Elx o 21 a Torrevieja. Encara hi ha zones que per la nit les temperatures són tropicals, no baixen en tota la nit dels 20 graus. Ací a la Safor hem començat el dia amb temperatures més altes, 21 graus hem tingut de mínima a Tavernes, també a Gandia, 20 a Piles, a Miramar, cap al sud destaquen els 10 d'Oliva i en punts de l'interior la més baixeta, aixòs 15 graus que hem tingut de mínima a Barx, els 10 de Benifaió, 18 de Ròtova o 18 també de Vilallonga. I les màximes quedaran més baixes que les d'ahir, com a molt arribaran als 26 graus en algun punt de la costa i podrien fins i tot quedar al voltant dels 25 graus en les poblacions més interiors de la comarca. Demà, no obstant, tornen a pujar les temperatures, ve el vent de llebeig, el vent de ponent i seran de nou als 30 graus. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. I de moment continuem sense poder parlar de canvis. Per què? Perquè tenim l'anticicló un dia més situat a l'Atlàntic i bloquejant el pas de les perturbacions i de les borrasques que arriben des de pràcticament el centre de l'Atlàntic i es veuen forçades a circular al nord del continent europeu. Hem de fixar-se que demà a migdia tenim un centre d'altes pressions situat al sud de les Balears, des d'ahir arrossegarà una massa d'aire més càlida del nord d'Àfrica i la impulsarà amb vents de ponent, amb vents del sud-oest, al centre i al sud de la comunitat. Si es fixem en el mapa de temperatures, a 1.500 metres d'altura tenim aquest embolsament d'aire càlid que abraça tota la península, els colors més foscos al centre peninsular, però també amb tendència a desplaçar-se cap a la Comunitat Valenciana i si vull baixar de les temperatures un parell de graus o tres respecte a les d'ahir, demà recuperarem amb aquests vents del sud-oest. Demà tindrem apenes algun ruixat de caràcter dèbil a Galícia, temperatures entre els 23 i els 26 graus a tot el nord de la península, amb alternança de núvols i clars, i temperatures encara de ple estiu al centre, al sud i al sud-oest de la península, temperatures entre els 30 i els 35 graus encara. I així, al litoral mediterrani, temperatures que també quedaran més altes amb eixos vents del sud-oest. A la Comunitat Valenciana notarem com bufa llebeig pràcticament des de primera hora del matí a les comarques del centre, de l'interior sud de València, després arribaran amb punts
Campus del litoral del centre i sud de València, un matí assolellat, les temperatures aniran pujant, potser a partir de migdia es tallarà eixa pujada amb l'entrada ja de vents d'origen marítim, però allà on persisteix el vent del sud-oest el dia serà molt calorós. De fet, està previst que demà les temperatures màximes s'enfilen fins als 32-33 graus a les comarques més centrals de València, potser en algun punt del sud de València, en punts del litoral també de l'Horta, de la Ribera, d'ací, de la Safor, depèn de la perdurabilitat d'eixe vent del sud-oest, pujaran més o menys les temperatures. Demà, per tant, un dia de nou de ple estiu a tota la comunitat valenciana. Amb aquestes condicions, vents de llebeig i temperatures més altes, demà el risc d'incendis forestals és alt al sud de València, al nord d'Alacant, preferiblement en aquelles zones on bufa el vent de llebeig. La resta serà baix o mitjà. En principi, no hi ha massa novetats de cara als següents dies. Sembla que demà, ací, també notarem aquest efecte dels vents del sud-oest. Les temperatures mínimes no patiran massa canvis. De nou trobarem valors al voltant dels 20 graus en punts de la costa, entre 16 i 19 graus en punts de l'interior de la comarca, però atenció a aquest vent de llebeig que ja us deixa sentir més, farà pujar les temperatures al voltant dels 30-31 graus. En aquelles zones on bufa el vent de xaloc o entre l'origen marítim a partir de migdia, es tallarà la pujada de temperatures i notarem un ambient més fresquet a partir de migdia o primera hora de la vesprada. I pocs canvis per acabar la setmana. Divendres bufarà vent de mestral al nord de la comunitat, ahir podran baixar un poc més les temperatures, es mantindrà sense canvis un poc més baixes al centre i cap al sud, i el cap de setmana l'encetarem amb més núvols a la meitat sud de la comunitat. Fins i tot no descartem algun ruixat de caràcter dèbil en zones comarques ubicades al sud de València, nord d'Alacant, pràcticament des de la Safor i la Marina, passant pel Comtal, l'Alcoià o la Vall d'Albaida, precipitacions de caràcter molt dèbil que de vesprada escamparan els núvols i desapareixeran. I diumenge començarem el dia també amb presència de núvols baixos en zones de litoral de la meitat sud de la comunitat, però tot pareix indicar que l'horatge serà estable i dilluns 9 d'octubre es mantindrà el sol i les altes temperatures a tota la comunitat.